som la Noia i l'Estefania. Us parlarem de com combatre la por en parlar en públic. Us donarem tips o trucs per ajudar-vos en aquest tema. Esperem que us serveixi. La meva companya Estefania se'ls dirà. Com diu la meva companya Naya, us diré tips o trucs per ajudar-vos. El primer truc o tip és preguntar-li als teus amics com fan per no tenir por a parlar en públic i posar a prova. Parla't tu mateixa i grava't, així podràs veure si tens alguna errada o qualsevol altra cosa. Practicar davant dels teus amics o familiars. Fer un guió per ajudar-te a fer-ho millor i prepara un plan B. Un dels trucs per no tenir nervis en parlar en públic és centrar-te en transmetre el que vols dir i les idees, no en quedar bé. Pensa que aquests nervis són només una emoció. També recorda explicar el més interessant i respirar profundament per calmar els teus nervis una mica. Aquests trucs o tips serveixen per calmar-se una mica abans de parlar en públic i si estàs nerviós. Així podem agafar una mica més de confiança per no tenir nervis. Dit això, espero que us hagi agradat i que us serveixin aquests trucs. Bye!